una victòria molt important. Sí, totes, sempre, tot just comencem i ja sembla que s'acabi el món, no? Jo crec que sí, perquè el primer partit de casa, veníem de fer, de donar molt bona imatge a Cerceda, una pista molt complicada, però no vam poder guanyar, i sabem que tot això està molt car, els equips, ja ho hem vist avui, lluiten moltíssim, i bé, hem d'anar fent punts, sobretot a casa, no? Estic molt content perquè el Noia, a més, ve de guanyar la Supercopa Europa, és un rival que ja ho hem vist, que en moments ens ha apretat molt, i, però bé, content en general. Està molt bé en defensa i en atac, perfecte, no? Jo crec que ha tingut en general un bon ritme de joc, hem estat bastant sòlids gran part del partit, excepte un tram a la segona part que hem patit bastant perquè ens han apretat molt, han entrat moltes boles interiors i hem salvat el gol, l'empat. Després, un cop hem fet el 2-0, jo crec que hem estat més tranquils, tot i que ens han empatat, però la sensació era una altra, ens han fet el 2-1, la sensació era una altra de l'equip, i a partir d'aquell moment, l'últim tram, hem tingut moltes contres, que no hem estat encertats a la finalització, però en general jo crec que l'equip ha estat molt intens, amb molta lectura del que feia el rival, del que hi hem de fer nosaltres, i en definitiva va estar un partit bastant complet, perquè per guanyar el Noia ho has de fer. Has fet una rotació de jugadors i de... Bé, ho tenim clar, que si volem ser grans hem de imposar un bon ritme de joc, i avui en dia, si no, la gent no t'aguanta tots els minuts, per tant, ja ho tenim clar, que hem de rodar, hem de donar minuts a tothom, els joves ja ho estan demostrant cada vegada més, doncs, que estan competint bé, i per tant són jugadors més de l'equip i tots compten, per tant, normalitat absoluta en això. I ara què farem amb aquest peron de dues setmanes i després de la tornada de 11 partits? Sí, mirarem de trampejar-los, evidentment no estem contents, ara clar, és un problema, mirem d'entrenar amb intensitat, però just quan comences, no? El que necessites és agafar un ritme i mantenir-lo. No podem fer res, és així, ho haurem de trampejar com puguem. Teniu previst algun partit amistós? Bueno, estem parlant amb equips de primera nacional, que són els únics que encara no estan en competició oficial, estan molts, la majoria en Copa Penedès, i segurament la setmana que ve farem un parell de partits, sí.